Pues mireu, vam anar avui dissabte a comprar el que nos faltava, val? Vam comprar, perquè us sapigueu, els pinxos, el garraet, titella del cabanyal, ensalada tropical, croquetes caseres, flam d'ou i ensalada russa. Un total de 43 amb 36, mireu. N'hi ha que dir-ho tot, que n'hi ha coses que no està tot ficat. Vull dir que la quantitat no és tota la que està ficat. He ficat un poquet de tot perquè n'hi ha molt i ja no ho enxasso tot. Pues mireu, esta és, porta cebeta en vinagre, boqueró, també porta una oliva d'engordal i pimentó. Se m'enxaren 2 voltes perquè és impossible enxar-se-ho en una. T'agrada prou el vinagre, Si no t'agrada prou el vinagre... Y el tipo de oliva. Y el tipo de oliva, claro. Es un boqueró, el boqueró es de calidad, el pimentó, però té agradar-te ja el gust un poquet de vinagrat. Si no t'agrada el gust de vinagrat, no és la teua, Esta d'ací, com vegeu, de l'oli. Com vegeu esta, si no recorde mal, de la cecina en formatge, Anem a provar-la, a veure com està, però esta jo crec que serà... Esta m'agrada molt més. No tan molt la cecina humà, un formatge de qualitat, però sobretot la cecina de qualitat. Totes han costat 15 euros en 0,8. Això el que vol dir, n'havien 10 i se n'ha 1,50 cada una. Ho fan tot ells, Els pinxos es munten ells, ho fan tot ells. Esta el que porta és un ou de codorniu, una gambeta, un poc de piparra i una oliveta, quin carinyo. Jo mai l'he provat l'ou de codorniu. Deixem molt menys el vinagre. I en la gambeta, una gambeta també se nota que és de qualitat, així ho munten tot ells, Tot el que compren ells és bo, Te pot agradar més, te pot agradar menys, però és un puesto de molta, molta qualitat. A part, tenen un cuiner professional que es cuina per ells. Anem a provar esta, porta oliveta, porta moixama, formatge i una oliveta, a veure com està. M'agrada més l'altra de cecina, Sí. però esa està bona també. Pues porta el rejo, porta el pepinillo, porta pimentó i altra volta el mateix. Això se mengen 2 mossos, Collons esta, Esta m'agrada més. Però són totes de molta qualitat. I a part les fan ells, que és el més important, que no les compren, ells compren tot per separat i de xicones i xicons van muntant-les. Pues lo següent és el garret. Mireu, el garret ha costat el quilo val a 26 euros. En total, en 190 grams, 4,94. Així hem ficat una micoteta. Pues si no, ho anem a acabar tot. He ficat un poquet de pa i pues, mireu, porta pimentonet, lavahecho es, us diu, lavahecho anglès, en veritat. Anem a provar-lo. Bueníssim, Jo te dic que això si ganara ho demanaria sí o sí. Val a 26 el quilo, però val la pena, Unes croquetes de moixama, no? Havia dit, si no recorde mal. El quilo ixen de croquetes a 33 euros el quilo, ¿vale? En total n'hi ha 6 croquetes, en total val 6 amb 11, el que és a 1 euro per croqueta. Estan molt bones, M'encanten. Sí, estan molt mollites per dins, estan fregides en pa ratllat, és entre líquida i... Sí, no molt líquida, no. No està molt líquida, està entre mitges, no és una croqueta que l'obres i es desparrame, no. L'important és el sabor, el sabor té molt de sabor. Esta banda porta ensalada russa i esta ensalada tropical. La ensalada russa, que és esta d'ací, a 15 euros el quilo, y después la tropical a 9 euros el kilo. Pues jo la russa, que me pilla més proper. Pues ala, la russa. A veure el que porta la crelleta, carlota, porta també guisants, no? Està prou bona, Porta molt guisantets, pa ser pan dur, no, carinyo? Està bona. No me torna loco, No, tampoc a mi. Crec que li falta... Jo crec que és, per mi, de pepinillo. Un poc de... Li dona ese crunch. De crunch, i s'ha vinagrat. Està plana. Plana. Està bona. Bon sabor té, No, clar. Sabor bo té, les coses que consigue. No és d'aquestes que dius, no, sabor té. Però jo haver jugat en un poquet, i més que ells, que tenen ells ahí de tot. Un pepinillo molt trituraet,
¿sabes? Ese vinagre del pepinillo y la textura esa del pepinillo, la vinagrae que es, la vera donat un contrast molt millor. Pero ahora de lo que menos m'agrada és això, ¿eh? ¿A que sí, cariño? Anem a provar la marinera. Pues mira, la marinera porta mayonesa que faran, la fan tot ells. Bona, veu? La marinera m'agrada més. Porta surimi, no? Eso està més bona. Però per el contrast del dolç i el salat. Eso està més bona, eh? Porta a bullir, a veure? Sí, Sí. porta-ho dur. Porta a bullir també. Esta està millor, eh? De les dos, m'agrada més esta. Jo sí, tinguera que demanar alguna, ixa. Mi madre ya está. Luego, según que anem a probar la tita en el cabanyal. La tita de cabanyal exactament val a 18 euros el quilo. Tomata, tollina ensorrà, com veieu ahí, la tollina ensorrà. Porta també pinyonet espanyol, n'he que dir-ho tot, a 100 euros el quilo, ojito el parche, mireu, este és espanyol, eh? Un poc de pimentó verd, la tomateta i portarà l'all íntegre a provar-la, a veure on està. Prova-la, carinyo. Ja. Os voy a decir una cosa. Yo te apuesto a menjar a bars, a restaurants, a menjar titaina. Com esta no n'hi ha pari que la faig, eh? Jo no sé com collons la fa. A mi m'ho explica com fer-la, moltes voltes. A mi no m'és igual, eh? Està molt bona. La veritat és que és de locos, eh? És que la fa molt bona. Així porta moltes hores de xup-xup. Una titera de cabanyal que si anara a un campionat jo crec que guanyava, carinyo? Jo crec que guanyava. És que, a part, mira, altra cosa ho vaig a dir. Per cada quilo de tomata fiquen 200 grams de tollina ensorrada, eh? Això és molt, eh? Jo crec que això, sí o sí, si aneu, tingueu de demanar-ho. Això és de molta qualitat. El cuiner que li faig a que donaré a aplaudir-li i fer-li reverències perquè la fa molt bona. I a part que gasten... A part de tot és que gasten molt bon producte. És lo bo que tenen. I per últim, per rematar la faena, un flan de formatge, si no recorde mal. A veure, anem a buscar el que ha costat. El format de formatge ha costat en total 2,50 €. Baratete, per lo que n'hi ha, N'hi ha... Un formatge, no sé què estarà fet en formatge de Filadèlfia, pot ser. Val la pena demanar-lo. T'agrada? Porta ahí caramelo per baix, Ostres, que bo està. I per 2,50 regalat, Pues això és el resum de lo que hem demanat. És un puesto que tingueu d'anar. Té molta qualitat. Pues res, no oblideu de subscriure-se al canal i donar-li like, que ja tinc 500. No mireu quasi els vídeos, tingueu de veure més els vídeos. I la gent que mira els vídeos, sobretot, subscriu-se, que ja més d'un 50% de la gent que mira els vídeos no està subscrita. D'això m'ajuda molt del canal. Adeu.